Bon dia. Us informem de les novetats relacionades amb la dermatosi a dia 31 d'octubre. Continuem amb 18 casos positius confirmats. Actualment tenim 3 radis de restricció, els marcats al voltant dels focus positius de l'Alt Empordà i Gironès, així com el que ens afecta per un focus francès. A més, falta per marcar un radi procedent d'un positiu al Pirineu francès, que previsiblement afectarà les comarques de Cerdanya, Berguedà i Alt Urgell. En quant a la vacunació, fonts del departament afirmen que ja s'ha vacunat el 89% de les explotacions i el 96% del cens del radi de Castelló d'Empúries, i el 75,6% de les explotacions i 74% del conjunt dels 3 radis. Ara bé, la principal novetat del dia és l'aprovació per part de la Comissió del nou pla de vacunació que, tal com Llarg va demanar, contempla la vacunació de zones fora dels radis de restricció. Llarg, el dia 8 d'octubre, va presentar per escrit al Departament la petició d'establir zones sensibles de vacunació a diferents zones de Catalunya, demanda que va ser reiterada en les posteriors reunions amb l'administració. Així mateix, l'organització va traslladar la proposta al Ministeri en una reunió mantinguda el 13 d'octubre. El nou pla de vacunació ja està en marxa. Contempla vacunar comarques del Pirineu, Aran, Catalunya Central i Lleida. Ja s'han començat a vacunar explotacions al voltant d'un radi de 5 quilòmetres de la planta de destrucció de cadàvers de Térmens. Es vacunaran totes les territorials simultàniament, prioritzant criteris epidemiològics i les granges de reproductores de llet i carn. El cost de la vacuna està pagat pel Ministeri i l'aplicació pel Departament a través de les ADS. Finalment, informar-vos que altre punt que ens preocupa molt són els descomptes que els escorxadors estan aplicant a les despulles. Fa unes setmanes que ho estem treballant a Soprovac i durant aquesta setmana s'han adherit diferents entitats al bloc comú per tractar-ho amb el departament. Us mantindrem informats.